li entreguem aquest qüestionari. Aquí hi ha una sèrie de preguntes personals, dades personals vull dir, i hi ha una sèrie de preguntes més de tipus superficial, a què corres, quilometratge a què corres, experiència en carreres, pes, alçada. Amb això nosaltres obtenim una informació prèvia que ho plasmem a l'ordinador, al software de l'ordinador, i llavors el client es descalça i es passa a l'escàner, que seria aquesta caixa que tenim aquí. És un escàner que són 8 càmeres i 4 làsers, i llavors el que fa és una imatge 3D del peu i agafant les mides del peu de determinats llocs, longitud, amplada, alçada de l'empeine, alçada navicular, angulacions dels dits, diverses dades. D'aquí ja, com deia, ja traiem totes aquestes dades que ens seran facilitats per escollir la sabatilla, la mida, tant d'orma ampla com de longitud, i després la següent prova ja seria la dinàmica, la prova dinàmica, que corrent a la cinta, plasmem més o menys, agafem entre 10 i 20 segons quan el client ja està estable corrent a la cinta, i d'aquí amb càmera, la càmera slow motion, ho projectem aquí a l'ordinador i a la tele, i així podem analitzar les 3 fases de la carrera i poder decidir, ja no només les mides, sinó poder decidir si és una sabatilla neutra, una sabatilla amb control d'estabilitat, o una sabatilla per supinadors. Llavors, ajuntant tot això i parlant amb el client una miqueta més, podem obtenir el model concret, o 2 o 3 models concrets. I ja no és escollir el perquè sí. Aquestes sabatilles, perdó que no m'he explicat, són les sabatilles de prova. Això és una sabatilla el més natural possible, no té cap ajuda aquesta sabatilla, té uns marcadors per nosaltres poder veure les inclinacions del taló, i també diferents colors per poder veure si hi ha una obertura del peu o un tancament del peu a l'hora de córrer. Amb aquests paràmetres el software ens dirà si és una trepitjada o una altra.